Ah, res. No va, ara sí. No va, mira sí, no va. No va. I quina careta. Pero digues algo. Fes-la fer algo. A veure. Si no fas res, ningú vindrà a veure't al YouTube, Dóna la pata. Ei, vols que li doni una papa? Dóna la pata. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, baixa. No me l'has de mirar? No, està tinc davant els peus. Mira com bota. Que bé esta càmera, tio. Un poc més, una goteta, però estàs posant nerviosa. Molt bé. Va, acaba el to. No, va. No m'esperis. I ara com s'apareix això? Espera. Puja. Ole, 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 Oi, prou. Molt bé, com s'apareix això? Pues suposo que no ho hauràs enxufat. Això que és com enxufar?